Quan jo era petita, Can Via ja existia però estava buit. Me'n recordo de ser bastant joveneta i passar-me per aquí al barri. Vaig al·lucinar amb l'arquitectura de Can Vies, com era la casa. Jo he nascut en aquest barri, soc filla d'aquest barri de tota la vida i allò mai ha tingut una utilitat. I aleshores ara no, ara es fan activitats, i tallers de bicicletes. Fa moltes cosetes importants pel barri. La burxa, el teatre, música. Porta 15 anys, això és molt de temps. I un referent de 15 anys a Barcelona queden pocs i és important defensar-lo. Can Vies té que estar al barri, és del barri, es fa molta cosa per tota la joventut i no pot marxar, és del barri. És un barri de gent gran, perquè vam venir aquí joves, vam tenir fills i els fills van anar marxant a altres barris perquè aquest barri era molt car. Mon germà ha viscut allà, molta gent que jo conec i amics meus han viscut allà i que hem mantingut una relació com a casa, no? Perquè Molts joves s'han pogut emancipar en els anys aquests que la majoria de gent s'ha quedat sense casa. És una batalla guanyada als especuladors de la ciutat. Ja hi ha hagut diverses generacions que han passat per Can Vies i cal mantenir Can Vies a mort, per suposat. Dona peu a la joventut per fer coses, per implicar-se en coses. Jo crec que fan una gran labor. Tant que es parla ara de la relació intergeneracional, de barrejar joves i grans, doncs aquest barri ja fa molts anys que ho estem fent això. I ho estem fent amb aquests nuclis de joventut com els de Can Vies. Cada any que passa amb Can Vies al barri és una batalla guanyada. I que guanyareu i guanyarem al barri segur. I que s'ha de quedar aquí. Perquè Can Vies ja forma part del barri.